Alguns medicaments necessiten fred per tal de mantenir les seues condicions. Són medicaments que hauràs de guardar en el frigorífic. Com saber-ho? Llegint l'envàs perquè aquests medicaments porten este símbol. Para atenció a la informació que te dona el cantó superior de l'envàs. Si apareix un símbol com este, significa que el medicament sempre s'ha de vendre en recepta. Si el símbol fora este o este, són medicaments que actuen a nivell del cervell, poden generar dependència i necessiten receptes especials. Si el símbol que apareix és semblant a un rellotge d'arena, com este, atenció que és un medicament que caduca pronte. Recorda també que els medicaments caducats no poden tirar-se al fem. Has d'anar a la farmàcia i buscar el punt sigre. És el millor lloc per als medicaments caducats. Fes cas al que et diu l'envàs i ajuda't.